la festa del 14 de juliol. Què vols, tu? Miau, miau. Bon dia, com està avui el meu despertador? Oh, què deu ser, això? Mira! Trapella. Reconeix que París és magnífic. Que bonic que està decorat així. I saps per què, estimat Trapella? Perquè avui és el 14 de juliol i aquest mateix dia del 1789 els ciutadans de París van prendre la Bastilla, el símbol del règim monàrquic, i van abolir els privilegis. No trobes que és una bona raó per fer una festa? Oh! Renoi! M'haig d'afanyar! Acabaré arribant tard! Oh! Oh! El diari m'ha encarregat que cobreixi les festes. Perdona, però realment no tinc temps d'ocupar-me de l'esmorzar. Ja t'ho compensaré demà. Bon dia, senyora Leontín. Esperis un moment, Toni, que ja has esmorzat aquest matí. No, és una llàstima, però realment avui no he tingut temps. Doncs això no pot ser. És del tot indispensable que mengi. Però si li estic dient que no tinc temps, me n'haig d'anar a treballar i ja estic fent molt tard. Em sap molt greu, però trobo que això no és una excusa. Escolti, li asseguro... Miau! Ho veu. Fins i tot el Trapell està d'acord amb mi. Apa, vingui, que jo m'encarregaré de vostè. Ai, però si ja faig molt tard. Vinga. Oh! Mira, Trapell. Em sembla que amb tota la gentada que hi haurà avui seria millor que et quedessis a casa amb la senyora Leontín. I ara vull que tasti la meva confitura. Tothom diu que és boníssima. Gràcies, moltes gràcies, però em sembla que ja no puc menjar res més. Passeu bé, fins al vespre. Adéu, Toni. Adéu, Trapella. Què és això? No m'ho puc creure. Toni! Em sembla que el Trapella no està gaire content de no prendre part en les festes del 14 de juliol. Bé, d'acord, Trapella. Miau! Gràcies, senyora Leontín. Apa, fins després, Toni. Hola, bon dia, Pierre. Necessito patates i cebes. Hi ha diners al cistell, vostè mateix. D'acord, senyora Leontín. Moltes gràcies. Però què passa? Sembla que té molta pressa avui. On va a córrer així? Haig de fer un reportatge sobre les festes del 14 de juliol. I no pot passar-se una mica bé vostè, també? Tinc un regalet que segurament li agradarà. Què és? Esperis. En Gerald, realment no! Oh. Tingui uns quants croissants i ja em dirà què li han semblat. Jo diria que són més bons que mai. Apa, agafi-los! Oh, és una bogeria. No, dona, no és cap bogeria. Són croissants acabats de fer. Ah, i això és pel Trapella. Té. Saps que ets massa golafre? Deixa'l que s'ho passi bé i vostè torni més tard quan hagi acabat la feina. Apa, adéu. Gràcies. M'hauré de posar a fer règim. Taxi! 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 Toni! Bon dia. Tot va bé? M'ha agradat molt el teu article del diari d'aquest matí. Mira, fixa't. Gràcies, i suposo que deus vendre molts diaris. Tu continua escrivint articles tan bons i jo els vendré tots sense cap problema. Ah, és bonic que confiïn així en tu. Té, vols croissants? Jo ja he menjat massa. Oh, croissants! Fantàstic, em van molt bé. Tinc tanta gana que em menjaria un cavall. Ah, espera't un moment. Sí! Renoi! Toni! Tinc una cosa per tu, perquè és festa. Ah! D'això he pensat que combinaria molt bé amb el color dels teus cabells.
Gràcies. Toni! Toni! Alan, què passa? T'he estat buscant per tot arreu, però què fas? Si segueixes així, acabarem fent tard. Oh, espera't un moment! No, apa, vine, afanya't! Però... Perdona! Per la meva Toni. Mirin, ja m'ho pensava que tindríem aquest problema. Estem encallats i, per desgràcia, no podrem pas passar aviat. Vaja, doncs així caldrà, que hi anem a peu. No podem triar. Perdoni. Disculpi, senyora, perdoni. Perdoni. Hauries de fer unes quantes fotos mentre jo començo les entrevistes. Sí, molt bé. Senyor? És fantàstic. Moltes gràcies. Museu Prevan, avui tancat. Igor, anem de pressa. Molt bé, senyora. Ostres, la meva màquina! Oh! De pressa, Igor. Sí, senyora. Oh! Trapella! Sincerament, trobo que aquesta festa ja no se celebra com quan jo era jove. Trapella! Trapella! Oi! Aquesta joventut d'avui dia ja no respecta res, ni tan sols la gent gran. Trapella! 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 Toni! Què passa? On vas? He perdut el Trapella. El meu gat s'ha escapat. No l'has pas vist? A qui s'assembla el teu gat? És simpàtic, almenys? Trapella! El gat amb gorra. És curiós, eh? Jo l'he trobat molt simpàtic. Trapella, que no et fa vergonya? M'has fet patir. I ara em sembla que és el moment de demostrar que et saps moure amb ritme. A veure, què me'n dius? Ah, no, no, no puc. Haig d'escriure un article pel diari. Haig de treballar. Oh, va, sí, dona, et convé ballar. Així entraràs en l'ambient i estaràs molt més inspirada. I et recordo que avui és un dia de festa i que tothom té dret a ballar i a divertir-se. Atenció, som-hi, comencem. Vinga! Vinga! Molt bé, d'acord, però ho faig perquè sou vosaltres, si no m'hi hauria negat. Però només una vegada, Molt bona, ets fantàstica. No t'ho han dit mai que portes el ritme a la sang? Podria ser una ballarina professional. Però...
francament, em sembla que és molt fàcil ballar quan l'orquestra és fantàstica. Tu hi estàs d'acord, oi, Trapella? Miau! Miau! Gràcies, m'ho estic passant la mar de bé, però ara me n'haig d'anar jo. Vés-te'n, ja ho entenem. Però no t'oblidis de passar per la sala de festes aquesta nit, quan acabis. Potser sí, a reveure. Senyors policies, una mena de boja ha passat corrent per aquí. Confio que podré acabar l'article a temps. I m'ha empès violentament. Oh, és ella! Aquella pèl roja alta! Ja l'he vista. La veu de París. Què passa? Hi ha problemes? Toni, és el 14 de juliol, és festa i vosaltres feu unes cares? Perdona, però és que tenim un problema molt greu. Què vol dir un problema molt greu? Si jo puc fer alguna cosa per ajudar-vos, no dubteu pas a dir-m'ho. I pensar que he llegit el meu horòscop aquest matí i no hi he vist cap problema. Tot havia d'anar com una seda. Però tu, se't considera una bona adquisició. I què puc fer jo? Espera't un moment. A veure, què ha passat? Oh, Toni. No m'havia passat mai. Ja veig a venir que no podrem posar res adequat a la primera pàgina de l'edició de demà. I podem posar les teves fotos? Per desgràcia, no en tinc ni una i no hi ha temps de tornar-ne a fer. Jo no tinc ni temps ni material per acabar un altre dibuix que les pugui reemplaçar. Fins i tot el meu nou cavallet s'ha trencat. Oh! Oh! La meva màquina! Oh! Ja ho sé, la culpa ha estat del Rolls Royce. Si pogués enganxar aquell coll de xofer... Bé, ja n'hi ha prou. Què hi publicarem a la primera pàgina? No tenim fotos, oi? Doncs calleu! No pateixi, senyor. Jo sóc aquí. Què vols dir? Li redactaré un article fantàstic i no necessitarà cap foto. Mireu-la! És aquella! Deteniu-la! Sí, senyor. Però què passa aquí? No em puc creure que vostè hagi estat capaç de fer-ho. No es pot creure que jo hagi estat capaç de fer què, senyor inspector? Què passa? Tenim un testimoni que l'ha vista fugint del lloc del crim. Un testimoni fiable, senyoreta. Què? Però que diu que... Esperi, senyor inspector, esperi's. Vostè no té cap prova de la seva culpabilitat. Això és del tot absurd. Suposo que no em deu voler ensenyar el meu ofici, oi? M'emporto la seva periodista al museu, que és on ha comès el delicte. Ha atacat un guàrdia que, per sort, només està ferit. Ell la podrà identificar. Jo també tinc molt d'interès, senyor inspector. Què esperem, doncs, per anar-hi? Oh! Vinc amb tu! Miau! Ah, no. Això és completament ridícul. Bé, vaja. En tot cas, segur que ell em farà un article que apassionarà els lectors. Han robat una de les obres més importants d'aquest Museu Nacional. La famosa Deessa de la Llibertat. El guàrdia que estava de servei en aquell moment diu que ha vist una dona. Estava a punt de detenir-la quan algú li ha donat cops per darrere. Per sort, els cops no han estat gaire greus. Està en condicions d'identificar la nostra sospitosa? Aquest és el guàrdia, senyor inspector. Ara ja està molt millor. És aquesta la dona? No, no és ella. N'està ben segur? I doncs? Miri, senyor, la cosa ha anat així. Aquella dona gran del carrer ha insistit a fer-nos creure que aquesta noia podria ser la culpable. Què? Però el guàrdia diu que la dona no era tan alta i tenia els cabells grisos, que no era pèl roja. Vaja, així doncs ens han... d'això... Ara vostè ja sap que pot confiar en mi, inspector. Per tant, suposo que em deixarà ajudar-lo.
Senyor inspector, no li sembla que ja és hora de posar-se a buscar els autèntics culpables? Els que han robat l'estàtua deuen estar intentant treure-la del país. Per tant, no podem perdre temps, eh que no, inspector? A treballar, senyors, i que posin controls a totes les carreteres que porten a les fronteres. Som-hi. Alan, diries que la pel·lícula que hi ha dins la teva màquina pot servir? És que quan la parella ha sortit volant m'ha semblat que el flash es disparava, saps? Vols dir que... Hi ha la possibilitat que tinguem la foto de la gent que anaven dins del Rolls Royce. Eh? Què? Vull dir que potser tenim la foto dels lladres. És l'estàtua. L'estàtua era dins d'aquell Rolls Royce. I hi havia una dona. Ah, sí? De cabells grisos. Bona nit, reina. Oh. M'he fet tallar els cabells, t'agrada? M'has dit que calia que canvies completament i per tant he canviat. Ai, Gustav! No volia dir que et tallessis els cabells. Jo em referia a la teva manera de portar aquesta investigació. I per què m'ho dius, això? Tu raones com un home i el sospitós principal és una dona, oi? Tu m'ho has dit, no? Qui s'encarrega d'aquesta investigació? A veure, digues, la dona de l'inspector o l'inspector? Només intentava ser útil. Em sap greu. Vaja, què passa ara? Un dels cotxes patrulla ha localitzat el Rolls, senyor. El Rolls sospitós, a la carretera de Versalles. Esperem les seves ordres, senyor inspector. Porteu el meu cotxe! Sí, què passa? Han localitzat el Rolls prop de Versalles. I hem d'anar de seguida. Oh. És ella, la dona dels cabells grisos. De pressa, l'hem de seguir. Mira de perdre-les de vista. Sí, senyora. És molt probable que l'estàtua sigui al cotxe. Que no s'allunyin. No pateixis. Atenció! Que no se'ns escapi. No em toquis. Sí, senyora. S'ha acabat. Això ja està resolt. Ara val més que es rendeixi, senyora. Reconegui que ha perdut. Oh. Això és el que vosaltres us penseu. Endavant, Igor! On és la dona? Cap aquí. Han baixat a les clavegueres, inspector. Ho heu sentit? Han baixat a les clavegueres. Endavant, som-hi. Vinga, nois, per aquí. Deteniu-los, ostres, deteniu-los! Vinga, vinga, de pressa! Ai! Oh! No us escapareu pas, us juro per la meva dona, us portaré davant de la justícia. Mireu! Fantàstic! Ho has aconseguit, estimada Toni. Has recuperat un tresor nacional. I ara ja és hora de tornar a la feina. Ha, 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 ha.
Visca la llibertat! Visca la llibertat, Toni! Et puc convidar a veure alguna cosa per celebrar el 14 de juliol? No, moltes gràcies. Ara no, m'estimo més anar a ballar. Segur que és aquí.